naixement d'una entitat radiofònica per un contingut de YouTube, que estrany, no? I al final, si tu pares a pensar, és comunicar, és parlar, és comunicar, és expressar, i la ràdio és això. Jo crec que el contingut que jo faig podria fàcilment portar-se a que no hi hagués imatge. No passaria res, sí que hauria de canviar 3 o 4 coses, però es podria portar i crec que potser també ve una mica per aquí la relació amb que puguin ser doncs, això, uns premis que doncs a priori dius són uns premis de ràdio, per què premien o per què fan aquesta menció d'honor a un canal de YouTube, no? Doncs perquè jo crec que al final també es va voler valorar una mica això, no? El fet de la comunicació, de ser comunicador, i que tant de bo hi hagin, no sé, hi hagin moltes més. Ja no només els Premis Ràdio Associació, sinó altres associacions que també vulguin donar aquesta visibilitat al contingut en català a les xarxes, perquè per mi és el més important de tot el que va passar. Que es donés aquest valor i aquest espai a la creació de contingut a les xarxes que a vegades, hòstia, costa, i prou xungo està. Sí. He vist que també en feu menció al Contrapicats, no? Que també hi ha un... Sí. Ho expliques, no? El que significa tot això. Sí, Contrapicats és un projecte... em fa una il·lusió tremenda. Contrapicats és molt guai perquè al final jo vaig néixer com a pel·lícules, vaig anar descobrint moltíssim el món de la creació de contingut en català, perquè al final jo sempre havia mirat d'estar atent, però, hòstia, és una merda perquè fins que no m'hi vaig posar a crear jo contingut no vaig descobrir tota la gent que hi ha darrere, i la que em falta per descobrir, seguríssim, no? I llavors, arrel d'unes pel·lícules de terror que es van estrenar i tal, jo seguia en Jacint Casademont, sabia que era molt fan del terror, i perquè sí li vaig obrir, li vaig dir, mira, crec que et pot interessar que s'estrenarà això. I vam començar a parlar, i ell coneixia el Víctor, i ens vam ajuntar un dia per fer un directe parlant d'aquesta pel·li de terror. Perquè ells, perdona... Sí, digue'm. És que no els he pogut seguir tampoc. Ells tenien els seus canals abans? Sí. De fet, sí. El Jacint... Bueno, el Jacint jo no sé, jo crec que té el secret de com fer que els dies durin més de 24 hores i no ens el diu, perquè en Jacint fa directes quasi cada dia, té diversos podcasts, a més, doncs, moltes vegades ha fet presentacions de llibres, ha presentat gales, ha sigut organitzador de festivals de cinema, de festivals de True Crime, li mola molt el True Crime, ell fa el programa d'Enigmes Pendents, que ara està tenint molta bona rebuda, ja que quan fan el programa de crims, just quan s'acaba el programa de crims, a Twitch, ell amb un altre company, el Xavi Gorro, fan un programa, diguem-ne, repassant tot el cas i desglossant-lo, i doncs, està molt bé perquè tenen una part, diguem-ne, de la tertúlia que tu fas l'endemà a la feina o a l'institut o el que sigui, de guai, ahir el capítol de crims i tal, ells ho fan just després. La fan al moment, no? La fan al moment, i a més té aquesta part de que hi ha cachondeo, hi ha part més sèria, hi ha informació que no es diuen al programa i ells que els hi mola el tema i investiguen, doncs també te la diuen. Trobo que és molt complet, i sí, també està creant un contingut molt guai, tot en català també, i el Víctor també és un tio que li flipa el cinema, tenim també molts gustos similars, ell té un canal de Twitch també, ell sí que el seu canal de Twitch és en castellà, ell la part de la creació de contingut en català és a través de Contrapicats, i ell en el seu canal de Twitch parla, ell és col·leccionista, parla de les seves col·leccions, convida a col·leccionistes a parlar de les seves mogudes i les seves historietes i tal, i també crea un contingut molt xulo, i visualment el Víctor ho fa molt bé també en els seus canals. És multitemàtic, no? Sí, i després doncs això, cadascú fa el seu, i ens vam conèixer de rebot absolut, ens vam caure bé, ens ho vam passar molt bé en aquell directe parlant d'aquella pel·lícula, i vam dir, bueno, doncs això, estirem-ho. I vam crear Contrapicats, i sí que és veritat que, clar, al tenir els tres els nostres projectes personals, a vegades ens costa una mica trobar temps, i llavors quan el trobes i dius, va, anem a fer un directe tal dia, dius, no, que juga al Barça, merda, bueno, doncs un altre dia, que no puc, jo aquest no puc, i ja te'n vas 2 setmanes més cap allà. Però bueno, a poc a poquet estic segur que seguirem
seguirem trobant una continuïtat que crec que és l'únic que ens fa falta, perquè crec que el format és collonut. O sigui... Sí. No, i a més es veu una cosa que és molt important, perquè clar, quan estàs tu sol a casa teva, dius el que vols, com vols, tu estructures com tu muntes, no? Però quan esteu molts, el que importa és que també hi hagi química, no? Que... Clar. I també, aquí és el mateix que et deia en els meus vídeos, no? Al principi ens havíem caigut bé i havíem connectat, però evidentment no ens coneixíem tant com ens coneixem ara. I no hi havia tant de feeling, sí, però això no eres, potser intentaves no tallar per si de cas, no sé què, i ara si haig de dir, a veure, tu calla perquè no sé què, saps? Vull dir que és molt més així, molt més de col·legues, i això s'agraeix quan ets espectador, s'agraeix un munt. Jo, per exemple, quan he recuperat directes nostres i veig aquesta diferència, dic, ostres, que mola molt més quan ens parlem més de tu a tu, o es nota que hi ha un feeling, o que ja ens coneixem més, perquè jo què sé, jo et pugui fer un comentari del que sigui sobre... No, que l'altre dia ja em vas dir que vas veure aquesta sèrie i no m'agrada... I aquí, d'alguna manera, jo crec que l'espectador, com a espectadors, ens mola veure que hi ha aquesta connexió entre les persones que estàs escoltant, no? Perquè si no, simplement són uns més que parlen de cine com els altres 30.000 que hi ha per internet. Clar, no, home, jo suposo que la gràcia dels podcasts col·laboratius, no?, és que ja t'hi vas afegint com a oient i com a espectador, t'hi vas afegint a l'entorn, no? Formes part d'aquesta taula rodona, encara que no puguis parlar directament, però pots sentir-lo, no? Sí, totalment. Jo crec que... Bueno, a mi és el que m'agrada i el que em genera moltes vegades contingut que consumeixo tant a Twitch com a YouTube i tal. Aquesta proximitat i aquest sentir que tu també podries estar allà. Potser l'exemple més evident per l'èxit que tenen i la temàtica de la que parlen seria La Sotana, no? O sigui, jo crec que un dels grans èxits de La Sotana és que tu sents que podries estar sentat allà, que podrien ser els teus col·legues i que podries participar i dir la teva borrada de torn, i crec que això és una que trobar-ho és molt complicat i és molt clau. Que de fet moltes vegades el podcasting, jo li dic, indistintament estic dient podcast o YouTube perquè moltes vegades, com és una tertúlia, funcionaria com tu dius, a vegades tu poses de fons i encara que no estiguis mirant estàs sentint i estàs seguint la història, no? Exacte. Que de fet jo crec que fins i tot si convertíssiu els vídeos en àudio i els pugéssiu en un tipus iVoox o Spreaker o el que sigui, o Spotify, la gent es podria sentir igual, o sigui... També, si no fas el típic... Si no a més que és una cosa que s'està fent molt, que està fent molts mitjans professionals, diguem-ne, Sí. que ja ho estan fent, que diuen, mira, ja que gravem això, també ho pugem a YouTube, i alhora moltes vegades a YouTube té més volada que no passa l'àudio, i ja s'acaba convertint en un canal de YouTube, més que no pas un programa de ràdio, no? Al final, com més reparteixis el teu contingut, millor. Sí que és veritat que és el que dèiem molt al principi, no? Que et deia, cada xarxa social té la seva manera de funcionar, però si tu saps encabir el teu contingut i matar diversos ocells d'un tret, que és fer un directe de Twitch i d'aquí fer-ne un podcast a Spotify, iVoox i tal, penjar el directe a YouTube, fer-ne clips per YouTube, tant per YouTube com per Twitch. Ostres, estàs diversificant el mateix. Clar, després fer clips per penjar-los a Twitter i promocionar que la gent vagi a escoltar-ho o el que sigui. O sigui, d'un directe estàs a YouTube, a Spotify, a Twitch i a Twitter i a Instagram. I així m'estires una mica a Instagram i TikTok. I així què? Si m'estires una mica també a Instagram i a TikTok. Sí, no, totalment. Jo, per exemple, si faig algun clip del tipus avançament del proper vídeo, perquè jo que sé, que la gent es pugui llaminar o el que sigui, doncs és això, jo agafo un tros del vídeo, el tallo i el fico a les xarxes. Doncs és això, és aprofitar, no? Aquest contingut. I per això crec que Twitch té l'auge que té i jo m'ho estic mirant molt, fa molt de temps que ho dic, però ara sí que ja crec que està arribant i és que tinc moltes ganes de llançar-me amb Twitch perquè crec que té moltíssimes possibilitats i que també em pot facilitar moltíssim la tasca. Sí. Però bé, el que deia, que aquest tipus de contingut, ja sigui podcast o sigui YouTube, que, bueno, si tu no tens un espai de molt de silenci on estàs ensenyant imatges,
també val per sentir-ho en àudio, no? Però aquest tipus de contingut van créixer, van començar molt com això, com esteu fent al Contrapicats, amb grups d'amics que es reunien per parlar d'una sèrie de coses, amb més o menys guió, amb més o menys estructura, i d'una manera una mica més o menys atractiva, però clar, ja també ha arribat un punt en què el podcasting s'ha convertit també en un camp més on proliferen les televisions, les ràdios i tot això, que junten dues persones que no es coneixien de res, els posen un guió supercurrat i els diuen, vinga, ara sereu el proper podcast de moda, no? Però en el Contrapicats, per exemple, ara si vols pots comentar una mica més sobre el contingut de Contrapicats, em sembla que està molt bé això, que 3 persones que us heu conegut arran de parlar d'aquest tema i us heu anat mica en mica, no sé, integrant entre vosaltres, no? Sí, totalment. O sigui, de fet, si tu pares a pensar, és a dir, si no hagués sigut per això, jo crec que tenim poc en comú entre nosaltres. Bueno, potser en Víctor i en Jacint tenen una mica més en comú, però crec que no tenim gaire en comú i al final són 3 perfils superdiferents que ens ha unit, doncs això, les ganes de crear coses per internet, de parlar del que ens agrada i de simplement connectar. I crec que mola perquè som 3 perfils diferents. Alguna vegada ho hem parlat, que potser en Jacint és una mica més el hater, no? I el Víctor és com això, no? El col·leccionista que parlem d'una pel·li i de cop el tio, pam, et treu que té el DVD i t'explica alguna anècdota que se la sap totes. I jo potser sóc un perfil que sóc una mica més jove que ells i potser la meva manera d'expressar-me és diferent, o potser les coses que a mi m'agraden, ells potser els hi mola més el rotllo dels 80 i els 90 i són uns grans experts, i jo potser puc parlar d'altres coses. Crec que ens compenetrem i ens complementem. I això crec que enganxa. A mi m'agrada pensar-ho així. No sé, ho crec així. Clar. Que tenim també el podcast, que sí que és veritat que ara mateix només tenim un parell d'episodis, però el podcast la idea és totalment diferent. Llavors, també... o sigui, seran formats diferents, Contrapicats en YouTube i en podcast. De fet, ja ho són. Sí que és veritat que ens n'adonem que ens ha costat una mica fer entendre que és diferent, que no té res a veure els streams amb el podcast. També és veritat que ha sigut culpa nostra, que no ens hem explicat del tot bé, i que també un pèl abandonat està al podcast. No està abandonat del tot, però sí que passa bastant de temps de capítol en capítol, però és el que et dic, necessitem trobar aquesta continuïtat que estic segur que arribarà. Però això, el podcast al final és una idea totalment diferent. De fet, Contrapicats va néixer amb la idea del podcast i després el fet de fer streams i tal ens ha molat moltíssim i ens dona moltes ales. Però la idea del podcast i d'aquí el nom de Contrapicats és que cada un dels 3 diguem-ne que porta o presenta una pel·lícula dins d'una temàtica que abans hem acordat, no? Per exemple, poso un exemple. Pel·lícules de viatges en el temps. Cadascú porta se'n prepareu alguna, no? Exacte, cadascú porta la seva, l'explica i la intenta alçar al màxim exponent, i llavors després el que fem és donar el torn de paraula als altres 2 perquè la tirin per terra, a més no poder, amb els pitjors arguments del món, tirant per terra tot el que tu hagis construït perquè al final de tot l'oient, a través de les xarxes socials, voti la pel·lícula que a ell més li ha agradat. O, si més no, potser no és la pel·lícula que més li ha agradat, però li ha fet molta gràcia que el Víctor defensés la seva pel·lícula o tirés per terra la d'en Jacint fent X comentari que li ha fet gràcia, doncs va, votaré en Víctor. No? I la idea és una mica aquesta, és picar-nos parlant de cinema. Fent servir aquest tecnicisme del cinema, no? Que és el Contrapicat. Exacte. Heu fet aquest joc de paraules, mola molt. Exacte. La veritat és que em vaig quedar molt content del nom, perquè jo volia que tingués 2 paraules, que dient-lo ràpid se sentís l'essència de la temàtica del programa, i de cop crec que va ser en Jacint, va tenir la idea i vaig dir, vale, és això. És ben bé això. És Contrapicats. Sí. I és molt divertit, de debò que no ho dic perquè jo hi participi, però t'animo a que escoltis, tenim un parell d'episodis, estan tant a Instagram, a Spotify com a iVoox, i és molt divertit, la veritat, perquè canviem bastant el registre
i en els streams som bastant col·leguites i en aquí som enemics absoluts i perquè estem a cadascú a casa seva, que si no alguna navalla sortiria per allà. Sí, oi? Sí.